Silenci, sisplau. Benvolguts germans i germanes. Sigueu tots benvinguts a la parròquia de Santa Cecília de Barcelona. Avui és un dia de goig per tots, ja que en aquesta Eucaristia serà ordenat diaca en Ignasi Miranda Jiménez Rico. Ha estat cridat per Déu a servir l'Església, ha respost generosament i avui, per l'ordenació diaconal, serà consagrat per atendre els seus germans en el servei de la caritat i de l'anunci de la paraula. Donem gràcies a Déu per la seva bondat i demanem que aquest germà nostre, que serà ordenat, enfortit amb el do de l'Esperit Sant, acompleixi el ministeri de diaca amb goig i fidelitat. Disposem-nos a participar activament i amb goig en aquesta celebració. L'esperit del Senyor vindrà.
En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. La pau sigui amb vosaltres. Doncs podem sentar-nos. Molt estimat senyor cardenal, i gaudir que sempre la seva presència en una comunitat és un do de Déu. A la vegada, tot això ens dona... Molt estimat senyor cardenal, ni cal dir que la seva presència en la seva comunitat no deixa de ser un do de Déu i a la vegada ens dona aquest sentit d'església universal que vostè la representa molt bé, no solament en quant a la nostra diòcesi de Barcelona, sinó en quant hi ha, evidentment, una col·laboració molt estreta amb el papa Francesc de cara a, sobretot, una cosa que és molt important, al servei de les distintes diòcesis. I realment el servei, l'esperit de servei és per l'Església una cosa fonamental i vostè realment ho realitza. I avui ens ve a donar un toc d'atenció a la nostra vida que és important el servei. Avui ve a l'Església de Santa Cecília per ordenar un diaca. La paraula diaconia vol dir senzillament un servei i el nostre estimat Ignasi ho ha demostrat més que de sobres en aquella situació anòmala, una pandèmia, en la qual ell, amb la seva música i amb la seva sonora veu, ens donava una proximitat a lo que és fonamental. L'Eucaristia era virtual, però realment avui és un exercici que vostè l'ordenarà de diaca, signe del servei. Tant de bo que tots plegats poguéssim sempre tenir aquest esperit de servei en l'Església, que avui dia més que mai és fonamental. Moltíssimes gràcies de la seva presència a casa seva, senyor cardenal. Estem en la presència del Senyor, obrim el nostre cor a aquesta presència salvadora del Senyor i amb tota humilitat al començament d'aquesta Eucaristia li demanem perdó per tots els nostres pecats. Jo confesso a Déu Totpoderós i a vosaltres, germans, que he pecat per culpa meva de pensament, paraula, obra i omissió. Per això demano a la Verge Maria, Mare de Déu, als àngels i als sants i a vosaltres, germans, que pregueu per mi a Déu nostre Senyor. Que Déu omnipotent s'apiadi de nosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Amén. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat.
Glòria a Déu a dalt del cel. I a la terra als homes que estima el Senyor. Us lloem, us beneïm, us adorem, us glorifiquem, us donem gràcies per la vostra immensa glòria. Senyor Déu, Rei celestial, Déu Pare omnipotent, Senyor Fill unigènit Jesucrist, Senyor Déu, anyell de Déu, Fill del Pare, vos que allareu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Vos que allareu el pecat del món, acolliu la nostra súplica. Vos que seieu a la dreta del Pare, tingueu pietat de nosaltres, perquè vos sou l'únic sant, vos l'únic Senyor, vos l'únic Altíssim Jesucrist, amb l'Esperit Sant, en la glòria de Déu Pare. Amén. Preguen. Ó Déu, vos ens heu ensenyat que els ministres de la vostra Església no han de buscar ser servits, sinó estar al servei dels germans. Concediu a aquest servent vostre, Ignasi, que heu volgut elegir per al diaconat, de ser actiu i diligent en l'acció, bo en el servei i constant en l'oració. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Amén. Lectura del llibre del Gènesi. En aquells dies, el Senyor s'aparegué a Abraham a l'alzina de Mambré. Abraham seia a l'entrada de la tenda quan la calor del dia era més forta. Alçà els ulls i veié 3 homes aturats davant d'ell. Així que els veié, corregué a rebre'ls des de l'entrada de la tenda, es prosternà, inclinà el front fins a terra i digué: Senyor, si m'heu concedit el vostre favor, us prego que no passeu sense aturar-vos amb el vostre cervell. Permeteu que portin aigua per rentar-vos els peus i reposeu a l'ombra de l'alzina. Entretant, aniré a buscar unes llesques de pa i refareu les vostres forces per a continuar el camí que us ha fet passar a prop del vostre cervell. Ells li respongueren: Molt bé, fes tal com has dit. Abraham entrà de pressa a la tenda i digué a Sara: Corre, pren 3 mesures de farina blanca, pasta-la i fes-ne panets. Després corregué cap al ramat, trià un vedell tendre i gras i el donà al mosso perquè el preparés de seguida.
Quan tot era a punt, prengué mató, llet i el vedell els ho serví. I es quedà dret al costat d'ells, sota l'ombra de l'alzina, mentre ells menjaven. Llavors li preguntaren: «On és Sara, la teva esposa?» Abraham respongué: «És dintre la tenda». Ell li digué: «L'any que ve tornaré aquí, i Sara, la teva esposa, haurà tingut un fill». Paraula de Déu. Lectura de la carta de Sant Pau als cristians de Colosses. Germans, ara estic content de partir per vosaltres. Així continua en la meva pròpia carn, allò que encara falta els sofriments del Crist en bé del seu cos, que és l'Església. Ara jo sóc servidor d'aquesta Església. Déu m'ha confiat la missió de dur a terme amb vosaltres les seves promeses, el seu misteri secret, que d'ençà que existeixen els segles i les generacions humanes ell guardava amagat, però que ara ha revelat al seu poble sant. Déu ha volgut fer-li conèixer la riquesa i la grandesa d'aquest misteri, que ell es proposava a favor dels qui no són jueus. El propòsit de Déu és aquest, que Crist, l'esperança de la glòria que ha de venir, estigui amb vosaltres. Nosaltres l'anunciem, sense fer distincions, amonestem tots els homes i els instruïm en tots els secrets de la saviesa per conduir-los al terme del seu desplegament en Crist. Paraula de Déu. Voi dòcil dona fruit, feliços els qui aquest acord segueixen la paraula de Déu.
Feliços els que amb el seu cor en la paraula guarden tot i donen fruit amb gran perseverança. Aleluia, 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 un cor dòcil dona fruit, feliços els que amb aquest cor segueixen la paraula de Déu. Feliços els que amb el seu cor en la paraula guarden tot i donen fruit en gran perseverança. Aleluia, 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 El Senyor sigui amb vosaltres. i amb el vostre esperit. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc. Glòria a vos, Senyor. En aquell temps, Jesús entrà en un poblet i l'acollí una dona que es deia Marta. Una germana d'ella, que es deia Maria, asseguda als peus del Senyor, escoltava la seva paraula mentre Marta estava molt atrafegada per obsequiar-lo. Marta, doncs, vingué i digué: Senyor, no us fa res que la meva germana m'hagi deixat sola a servir? Digueu-li, si us plau, que m'ajudi. El Senyor li respongué: Marta, Marta, estàs preocupada i neguitosa per moltes coses, quan només n'hi ha una de necessària. La part que Maria ha escollit és la millor i no li serà pas presa. Paraula del Senyor. Que s'acosti el que ha de ser ordenat de diaca, Ignasi Miranda i Jiménez Rico. Senyor bisbe, la Santa Mare Església us demana que ordeneu de diaca aquest germà nostre. Ja sabeu
si n'és digne, Hem consultat el poble cristià. Hem escoltat aquells a qui correspon i puc dir que l'han trobat digne. amb l'ajut del Senyor Jesucrist, Déu i Salvador nostre, escollim aquest germà nostre per a l'ordre del diaconat. Donem gràcies. S'ha de ser. Si es posa dret, això s'hauria d'alçar de ser. Saludo especialment al nostre bisbe auxiliar Javier, que ens acompanya. Amb ell està el responsable també de la formació dels diaques, mossèn Josep Serra, el rector i els preveres d'aquesta parròquia de Santa Cecília, que està unida a Bonanova. Un saludo per a les dues parròquies, per tots els feligresos. Benvolguts preveres que ens acompanyeu, diaques, els que us esteu preparant per a ser diaques. Benvolgut Ignasi, i està la teva família que t'acompanya també, els teus fills. Benvolguda comunitat cristiana de Santa Cecília i la Bonanova. Acabem d'iniciar el ritu de la teva ordenació diaconal. Això em va passar a Saragossa, que em van dir, miri, benvingut, senyor bisbe, aquí té uns nois de confirmació, aquí tenen a tots els nois que avui volen contraure matrimoni. I no corregues tant, aquí passa igual, no corregues tant, senyor bisbe. L'ordenació diaconal d'Ignasi. I ho hem fet amb aquestes paraules. A mi m'agrada, d'alguna manera, tornar a repetir, a rumiar el que és el ritu, que és molt bonic. Acosta't, Ignasi, i seràs ordenat diaca. T'has acostat, després t'han marxat a seure, t'han tingut que tornar. És així la vida. No encertem, no som perfectes. I això ho tenim que acceptar. Tot comença amb la presentació del candidat. Ja ha estat Déu, per mitjà de la seva església, qui t'ha cridat avui. I a través d'aquestes paraules es vol significar que és Déu, qui tria i crida. És ell qui et convida a treballar a la seva vinya i Déu tria el feble, i ho has vist avui, el feble, perquè sigui sobrehumà. Tria el petit perquè sigui el més gran, de manera que la força de Déu es manifesta sempre en la feblesa. Per això la primera paraula que surt de la boca d'algú que rep el ministeri diaconal, presbiteral o episcopal sempre és una mateixa paraula: gràcies. Tot és gràcia, també el matrimoni és gràcia, els fills són una gràcia. I avui estem en un món d'exigència. Tu em tens que donar, exigim, i que poques vegades reconeixem amb gratitud els dons que rebem. Gràcies pel preciós regal de la vocació al ministeri ordenat. Segur que més d'una vegada li has preguntat al Senyor amb les paraules del poeta, que a mi m'agrada molt repetir: ¿qué tengo yo que mi amistad procuras? ¿Qué interés te sigue, Jesús mío, que a mi puerta cubierto de rocío pasas las noches del invierno oscura, llamando? El Senyor truca a la nostra porta i que poques vegades responem dient: soc aquí. Avui ho has dit, soc aquí. Que aquesta paraula es gravi en or dintre del teu cor i dels teus llavis. Soc aquí, Senyor. I avui els germans de la teva comunitat parroquial, de la diòcesi de Barcelona i de tota l'Església s'uneixen a la teva acció de gràcies, perquè la vocació és un do per a la comunitat i per a l'Església sencera. És un do, no és per tu sol, és per tota la comunitat. Acció de gràcies que inclou també
les mediacions que t'han ajudat a descobrir la crida, a créixer i a madurar en la resposta. Entre aquestes mediacions hi ha certament la família. Ella ha estat i és la bona terra en la qual germina la llavor que Déu ha depositat en el teu cor. És cert que la llavor vocacional també pot créixer fora de la bona terra, però el més habitual, el normal, és que creixi en el si d'una família creient, orant, que viu amb senzillesa el servei i el despreniment, que viu diàriament la virtut de la caritat cristiana. A mi m'agrada molt contar, potser alguns ja ho heu sentit alguna vegada, com el padre, i té molt que veure amb tu que eres molt músic, el pare Aimé Duval, un jesuïta francès que era compositor de cançons precioses en francès, que també es cantaven en castellà i en català i que segurament tu coneixes. I ell fa aquesta descripció de la seva vocació que jo trobo genial. Jo era, diu, el 5è fill d'una família de 9 germans. A casa, gens de pietat expansiva i solemne. Només cada dia la pregària de la nit en comú. Pregaven la família en comú. Però és una cosa que recordo clarament i ho recordaré mentre visqui. La meva germana Helena recitava les pregàries, massa llargues per als nens. A poc anava augmentant la velocitat i s'embolicava. Llavors les escurçava fins que el meu pare li deia: torna a començar. És educatiu. Els pares, no oblidéssiu, no teniu que oblidar d'educar els fills. Torna a començar, fill meu, filla meva. I llavors jo anava aprenent que fa falta parlar amb Déu a poc, seriosament i delicadament. Un ensenyament senzill, que ell el va agafar en seguida. Em recordo de la postura del meu pare. S'agenollava, els colzes sobre la cadira, el front entre les mans, sense mirar els seus fills, sense cap moviment, sense tossir, sense impaciència. I jo pensava, que gran deu ser Déu perquè el meu pare s'agenolli davant d'ell. I ha de ser molt bo perquè es posi a parlar-li sense canviar-se de roba, amb senzillesa. La meva mare sempre resava asseguda, amb el davantal posat i el germà més petit als braços. I jo pensava, ha de ser molt senzill Déu quan se li pot parlar tenint un nen en braços i amb el davantal posat. Les mans del meu pare, els llavis de la meva mare, em van ensenyar de Déu molt més que el meu catecisme. Déu és una persona molt pròxima a la qual es parla amb gests després de la feina. Preciós. És a la família on aprèn un a pregar, a ser cristià, a ser bona persona, a ser un home i una dona honrada, de profit per la societat. Ho aprenem a casa. Aquest va ser l'humus perquè naixés la seva vocació, en aquest cas al sacerdoci i segurament a tu, per al ministeri diaconal. La teva acció de gràcies inclou, doncs, els teus pares, que al cel siguin, la teva dona, els teus fills i familiars. Gràcies en nom de l'Església per la vostra fe, viscuda en senzillesa i generositat en el sí de la vostra família. Sapigueu que Déu no es deixa vèncer en generositat i que qui dona generosament i viu amb valentia la seva fe rebrà generosament i abundantment els dons de Déu. Gràcies, estimada esposa d'Ignasi, pel teu acompanyament i pel consentiment explícit a l'ordenació del teu espòs. I gràcies també als fills
i als altres familiars d'aquest nou diaca permanent per acceptar aquesta crida del Senyor que també us toca, d'alguna manera, a tots vosaltres. Gràcies a tots per acompanyar-lo amb la vostra alegria, la vostra pregària i la vostra disponibilitat. Felicitats i espero que compartiu sempre les alegries i angoixes de la missió d'aquest nou servidor de l'Evangeli. Tot no serà color de rosa, Hi haurà moments també difícils, com el matrimoni, però sempre amb esperança i amb confiança sortim de totes les situacions. I el segon moment d'aquesta ordenació, recordar que el ministeri t'insereix en el Crist que es servidor de Déu y de los hombres. El relato de la institución de la Eucaristía es sustituido en el Evangelio de San Juan por el precioso relato del lavatorio de los pies. Dice San Juan: sabiendo Jesús que había llegado la hora de pasar de este mundo al Padre, sabiendo que el Padre había puesto todo en sus manos y que había salido de Dios y a Dios volvía, sabiendo quién le iba a entregar, Jesús era conscient de tot el que passava. Pues sabent tot això, se levanta, se ciñe la toalla y lava los pies de los apóstoles y añade: os he dado ejemplo para que vosotros hagáis como he hecho con vosotros. Jesús nos viene a recordar que todo en su vida no ha sido más que servicio. Servicio humilde y generoso, servicio a todos y en todo. En todo, como decía San Ignacio de Loyola, tu patrón, en todo amar y servir. Servicio total y hasta la muerte. Servicio a los más pobres, a los pecadores, incluso a los que nos traicionan, como hizo Jesús con Judas. El diácono no es otra cosa que servicio. Estimado Ignacio, no olvides nunca que debes ser diácono siempre y en todo lugar, porque hoy recibes un sacramento y te inserta en Cristo para siempre, para siempre. No olvides que la dalmática que llevó Jesús no fue tan elegante como la que te van a poner a ti hoy, sino que fue la toalla y la palangana. No sé si nuestros equipos de liturgia tendrán que pensar en cambiarlo. No digo nada, pero es bonito. Tu dalmática, como la de los obispos, como la de los sacerdotes, que la llevamos para siempre, es la toalla y la dalmática y la palangana. Que como Cristo el gran servidor, el siervo de Yahvé, sea servidor y samaritano de los hermanos de la comunidad, de la Iglesia y del mundo. Mira, servir con altivez y orgullo no es evangélico. El servicio se hace siempre desde la humildad y la bondad, como lo hizo Cristo, el siervo de Yahvé. Tu principal trabajo en la Iglesia va a ser el servicio, disponible día y noche. Ya no te perteneces. Y bien me lo expresaste el otro día. Haga lo que quiera. Si me quiere cambiar de parroquia, hágalo. Estoy disponible, aunque me gusta Santa Cecilia. Disponibilidad. Eso es servicio. Para ti ser cristiano, esposo, padre de familia y diácono significa que deberás saber armonizar estos compromisos, esas vocaciones que vienen del Espíritu Santo, con tu vida familiar y tu vida profesional tan vinculada a los medios de comunicación social. Que eres más famoso ya que el Papa Francisco, porque te conocen en toda Cataluña a través de la misa, que será hora de diácono. Entre tú y Caruana lleváis el prestigio total. Lo hacéis muy bien y os felicito. Deberás saber gastarte y desgastarte en el servicio y amor pleno a esas vocaciones. Si estás unido al Señor en una vida de oración y de santidad, podrás armonizarlo todo sin perder la paz y la alegría. Qué bonito es el Evangelio de hoy. Marta y María, armonizar servicio y oración. Y cuando una cosa prima sobre la otra o la anula, mal, vas por mal camino. Unir y armonizar servicio con oración en familia, personal, comunitaria. Yo creo que eso es importante. Y por eso digo que otro punto muy importante es el orar. Orar. Al diácono se le confía la liturgia de las horas también, como a los sacerdotes.
Orando se presta un gran servicio a la Iglesia y a la humanidad. Sé hombre de oración, de diálogo íntimo con Jesucristo. Piérdete en el silencio, en el trato personal y amical con Él. Y no te olvides que tienes que orar por el pueblo de Dios, por toda la gente del mundo. Eso lo harás con la Iglesia Universal mediante la recitación de los salmos, las vísperas, los laudes, el breviario. Oración de alabanza y acción de gracias dirigida al Padre con el Hijo en el Espíritu Santo. Oración que te une a toda la Iglesia, oración que te une a Cristo, que también rezó esos salmos y los sigue pronunciando por medio de tus labios. Oración que te une a todos los hombres y mujeres pidiendo a Dios que descubran su amor misericordioso. Ojalá se diga de ti, como se decía de San Francisco, que era todo oración, hecho todo él no ya solo orante, sino oración. Enderezaba todo en él, mirada interior y afectos hacia el Señor. La oración nos permite orientar nuestra vida a la meta verdadera que es Cristo. Y tu ordenación tiene un punto culminante, que es la imposición de manos del obispo, que le presta las manos a Cristo, para que sea Él que te imponga las manos y te dé la fuerza del Espíritu Santo. Y eso se hace en un momento de silencio profundo, orante. Enmig d'aquest silenci, l'Esperit Sant transforma l'ordenat, el diaca. L'Esperit davallarà sobre teu, l'esperit de fortalesa, d'amor i de seny, com diu Sant Pau, i et farà per sempre servidor del poble de Déu, diaca, servidor de la paraula de Déu, servidor de la taula del Senyor, servidor de la caritat, servidor de la taula dels pobres. L'Esperit de Déu ja no et deixarà tranquil mai més. La paraula, l'Eucaristia i els pobres seran els teus tresors per sempre, i alhora aquests tresors seran l'ardor del teu cor, seran també la teva alegria i la teva glòria. No tinguis por. Déu t'acompanya amb la seva presència amorosa. T'acompanyen els teus bisbes i els teus germans preveres i diaques. T'acompanyen els teus familiars i amics. T'acompanya la pregària de tota la comunitat cristiana. Tots estem contents i agraïts per aquesta predilecció de Déu. I t'acompanya, sense dubte, la nostra estimadíssima Mare del Cel. Que Santa Maria, Mare de Déu, et protegeixi i t'acompanyi avui i sempre. I recorda, ahir celebràvem la festa de la Mare del Carme, recorda les belles paraules de Sant Bernat, amb les quals ens convida a caminar de la mà de la Mare de Déu. Quan diu ell, mira l'estel, invoca Maria. Si la segueixes, no et desviaràs. Si li demanes ajuda, no desesperaràs. Si la tens present, no cauràs en l'error. Si ella et sosté, no t'enfonsaràs. Si et deixes portar per ella, no et fatigaràs. Si camines amb ella, arribaràs segur a la meta. Que la Mare de Déu t'acompanyi a tu, al teu treball i a la teva família. Amén. Ara, el qui ha de ser ordenat, l'Ignasi, manifestarà el seu compromís davant del bisbe i de tot el poble de Déu, de complir el ministeri de diaca tal com ho vol l'Església. A continuació farà la promesa d'obediència al bisbe. Després, mentre el candidat està postrat a terra com a signe d'humilitat i pregària, invocarem els sants i santes demanant per ell la gràcia de Déu. Ignasi,
Abans de ser ordenat de diaca, cal que manifestis davant del poble la teva voluntat d'acceptar aquest ministeri. Vols ser ésser consagrat al servei de l'Església per la imposició de les meves mans i pel do de l'Esperit Sant? Sí, ho vull. Vols exercir amb humilitat i amor el ministeri de diaca com a col·laborador de l'ordre sacerdotal i en bé del poble cristià? Sí, ho vull. Vols guardar amb consciència pura el misteri de la fe, com diu l'apòstol, i predicar-lo de paraula i d'obra, segons l'Evangeli i la tradició de l'Església? Sí, ho vull. Vols, en el teu nou estat de vida, mantenir i augmentar l'esperit d'oració i en aquest esperit, segons la teva condició, ser fidel a la pregària de la litúrgia de les hores per al bé de l'Església i també de tot el món? Sí, ho vull. Vols imitar sempre la vida de Crist, tu que repartiràs el seu cos i la seva sang quan serviràs l'altar? Sí, ho vull amb l'ajuda de Déu. Ignasi, em promets respecte i obediència a mi i als meus successors? Sí, ho prometo. Que Déu mateix dugui a terme aquesta obra bona que ell ha començat en tu. Amb les lletanies ara. I ara tots drets, germans, preguem Déu omnipotent que faci davallar la seva benedicció sobre aquest servent seu que ha cridat a l'ordre dels diaques. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres. Sant Miquel, Sant Gabriel i àngels de Déu, pregueu per nosaltres. Sant Joan Baptista, pregueu per nosaltres. Sant Josep, pregueu per nosaltres. Sant Pere i Sant Pau, pregueu per nosaltres. Sant Andreu i Sant Jaume, pregueu per nosaltres. Sant Joan Evangelista, pregueu per nosaltres. Santa Maria Magdalena, pregueu per nosaltres. Santa Marta, pregueu per nosaltres. Sant Esteve, Sant Llorenç i Sant Vicenç, pregueu per nosaltres. Santa Agnès i Santa Cecília, pregueu per nosaltres. Santa Perpètua i Santa Felicitat, pregueu per nosaltres. Sant Gervasi i Protasi, pregueu per nosaltres. Sant Jordi, pregueu per nosaltres. Sant Ignasi d'Antioquia, pregueu per nosaltres. Sant Fructós, Sant Auguri, Sant Eulogi, pregueu per nosaltres.
nosaltres. Santa Eulàlia i Sant Cugat, pregueu per nosaltres. Sant Atanasi, Sant Basili, Sant Efrem, pregueu per nosaltres. Sant Agustí, Sant Gregori, Sant Martí, pregueu per nosaltres. Sant Oleguer, Sant Pacià, Sant Paulí de Nola i Sant Cerver, pregueu per nosaltres. Sant Benet, Sant Francesc i Sant Domènec, pregueu per nosaltres. Santa Cristina, pregueu per nosaltres. Sant Francesc Xavier, Sant Joan Maria Vinney, pregueu per nosaltres. Sant Ignasi de Loyola, pregueu per nosaltres. Santa Caterina de Siena, Santa Teresa de Jesús, pregueu per nosaltres. Sant Ramon de Penyafort i Sant Pere Nolàs, pregueu per nosaltres. Sant Ramon Nonat i Santa Isabel d'Aragó, pregueu per nosaltres. Sant Josep Oriol, Sant Pere Claver i Sant Antoni Maria Claret, pregueu per nosaltres. Santa Joaquima de Vedruna, Santa Paula Montal i Sant Josep Manyanet, pregueu per nosaltres. Sant Joan 23, Sant Pau VI i Sant Joan Pau II, pregueu per nosaltres. Beats Domènec Castellet, Maria Ràfols, Pere Tarrés i Josep Tous, pregueu per nosaltres. Beats Cristí i Constanci Roca, Josep Maria Peri, Josep Sansó, Josep Casas i Isabel Ferrer, pregueu per nosaltres. Tots els sants i les santes de Déu, pregueu per nosaltres. Sigueu-nos propici, allibereu-nos, Senyor, de tot mal, allibereu-nos, Senyor, de tot pecat, allibereu-nos, Senyor, de la mort eterna, allibereu-nos, Senyor, per la vostra encarnació, allibereu-nos, Senyor, per la vostra mort i la vostra resurrecció, allibereu-nos, Senyor, per la donació de l'Esperit Sant promès, allibereu-nos, Senyor. Nosaltres pecadors, us preguem que ens escolteu, governeu i protegiu la vostra Església, us preguem que ens escolteu, conserveu el vostre servei, el Papa i tots els vostres servidors, clergues, religiosos, religioses i laics, us preguem que ens escolteu. Feu que hi hagi pau i concòrdia en tots
tots els pobles del món. Que nosaltres mateixos conforteu-nos i conserveu-nos en el vostre servei. Us preguem que ens escolteu. Beneiu aquest escollit. Us preguem que ens escolteu. Beneiu i santifiqueu aquest escollit. Us preguem que ens escolteu. Beneiu, santifiqueu i consagreu aquest escollit. Us preguem que ens escolteu. Cristo, oïu-nos. Cristo, oïu-nos. Crist, escolteu-nos. Crist, escolteu-nos. Escolteu, Senyor, les nostres pregàries i dueu a terme vos mateix aquest ministeri que em correspon d'exercir i aquest que creiem digne de servir als sagrats misteris, santifiqueu-lo amb la vostra benedicció. Per Crist, Senyor nostre. Som al moment central de l'ordenació. El bisbe farà la imposició de les mans sobre el cap de l'Ignasi, en silenci. És un gest que prové dels mateixos apòstols. A continuació farà la pregària d'ordenació. Són els signes sacramentals que fan que el candidat rebi el do de l'Esperit Sant per viure el ministeri de diaca. Després, el nou diaca serà revestit amb l'estola creuada i la dalmàtica, perquè es vegi exteriorment quin és el seu ministeri. Finalment, el bisbe entregarà al nou diaca el llibre dels Evangelis com a signe de l'ofici diaconal de proclamar l'Evangeli en les celebracions litúrgiques i de predicar, de paraula i d'obra, la fe de l'Església. Assistiu-nos, Déu Totpoderós, vos donador de tota gràcia, distribuïu els diversos ordes i assigneu a cadascú el seu ofici. Vos que sou sempre el mateix, pel vostre Fill i Senyor nostre Jesucrist, que és la paraula i la força i la saviesa vostra, ho renoveu i disposeu tot i preveient-ho des de l'eternitat en cada ocasió, doneu el que convé. Vos feu créixer el cos de Crist, que és la vostra Església, rica en varietat de gràcies i composta de diversos membres, que admirablement formen un sol organisme, temple de la vostra glòria, per obra de l'Esperit Sant. Per això constituireu 3 ordes dedicats al servei del vostre nom, tal com de bon començament escollireu els fills de Leví perquè exercissin el ministeri en el primer tabernacle. Així també, al principi de l'Església, els apòstols del vostre Fill, guiats per l'Esperit Sant, elegiren per col·laboradors seus en el ministeri de cada dia 7 homes ben vistos de tothom i per l'oració i la imposició de les mans els encarregueren el servei dels pobres perquè ells, els apòstols, es poguessin dedicar més plenament a l'oració i a la predicació de la paraula. Mireu també, Senyor,
amb benevolència el vostre servent, que amb aquesta oració consagrem per a l'ofici de diaca al servei de l'altar. Feu davallar, Senyor, damunt d'ell l'Esperit Sant, que l'enforteixi amb el do de la vostra gràcia septiforme, perquè pugui complir fidelment el seu ministeri. Que sobresurti en totes les virtuts evangèliques, l'amor sincer, el zel pels pobres i els malalts, l'autoritat humil, la puresa de vida i el comportament segons l'esperit. Que en la seva manera de viure reflecteixi els vostres manaments. Que amb el seu exemple estimuli el poble sant a imitar-los. Que donant testimoni públic d'una bona consciència, perseveri ferm en Crist, perquè així, imitant a la terra el vostre fill, que no va venir a fer-se servir, sinó a servir, mereixi de regnar amb ell al cel. Ell que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Amén. Podeu ser. Aquí està. Ignasi, rep l'Evangeli de Crist, del qual has estat fet missatger, i creu el que llegeixis, ensenya el que creus i practica el que ensenyes. Amén. No hi ha res que caigui terra sense que el Pare prengui. Fins i tot ens té comptats tots els cabells. No tingueu por, valeu molt més que tots els ocells.
ens posem drets i tots plegats confessem i proclamem la nostra fe. Crec en un Déu, Pare Totpoderós, creador del cel i de la terra, i en Jesucrist, únic Fill seu i Senyor nostre, el qual fou concebut per obra de l'Esperit
Ara que ens disposem a oferir el sacrifici de l'Església, preguem, germans i germanes, Déu Pare Omnipotent. El Senyor regna en mans vostres aquest sacrifici, en glòria i glòria del seu nom, i també del nostre Déu. Pare Sant, el vostre Fill, per a donar-nos exemple, va rentar els peus dels seus deixebles. Rebeu les ofrenes que us presentem i feu que, oferint-nos nosaltres mateixos com a víctima espiritual, obtinguem l'esperit d'humilitat i de servei generós. Per Crist, Senyor nostre.
El Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Amunt els cors. Els elevem al Senyor. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. Cal fer-ho i és de justícia. És realment just i necessari, és el nostre deure i és la nostra salvació, Senyor Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre i en tot lloc us donem gràcies. A vos, que amb la unció de l'Esperit Sant heu constituït el vostre unigènit pontífex de l'Aliança Nova i Eterna, i per la vostra providència inefable heu volgut que el seu únic sacerdoci fos perpetuat en l'Església. Ell, en efecte, no solament enriqueix amb un sacerdoci reial al poble dels redimits, sinó que, portat pel seu amor fratern, escull uns homes que per la imposició de les mans participin del seu sagrat misteri, renovin en nom seu el sacrifici de la redempció humana i preparin per als vostres fills el convit pasqual, i que també, moguts per la caritat com a pastors, vagin al davant del vostre poble, l'alimentin amb la paraula i el refacin amb els sagraments, i que donant la vida per vos i pels seus germans s'esforcin a conformar-se a la imatge de Crist i amb fermesa us donin testimoni d'amor i de fidelitat. Per això, Senyor, amb els àngels i tots els sants, us cantem joiosos, tot dient: Sant, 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 sant és el Senyor, Déu de l'univers. El cel i la terra són plens de la vostra glòria. Hosanna dalt al cel. Beneït el qui ve en nom del Senyor. Hosanna dalt al cel. Beneït el qui ve en nom del Senyor. Hosanna dalt al cel. Vos sou realment sant, Déu i Pare nostre, i amb raó us canta lluances tot l'univers creat, perquè pel vostre Fill Jesucrist nostre Senyor, i amb el poder de l'Esperit Sant, doneu vida a totes les coses i les santifiqueu, i no deixeu mai de reunir-vos un poble que de llevant fins a ponent presenti al vostre nom una oblació pura. Per això us supliquem, o Pare, que santifiqueu pel vostre Esperit aquestes ofrenes que hem presentat per a ser consagrades, perquè es converteixin en el cos i en la sang del vostre Fill Jesucrist nostre Senyor, que ens confia la celebració d'aquest sagrament. Ell mateix, el vespre en què el van trair, prengué el pa i donant-vos gràcies i beneint-vos, el partir i el donar als seus deixebles, tot dient: preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calze i donant-vos gràcies i beneint-vos, els passà als seus deixebles, tot dient: preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Proclameu el misteri de la fe. Anunciem la vostra mort, confessem la vostra resurrecció
això, Pare, celebrant el memorial de la passió salvadora del vostre Fill, de la seva admirable resurrecció i de la seva ascensió al cel, mentre esperem el seu retorn, us oferim en aquesta acció de gràcies el sacrifici sant i vivent. Mireu l'ofrena de la vostra Església, reconeixeu-hi la víctima que ens ha reconciliat amb vos. Concediu-nos que els que rebem el cos i la sang del vostre Fill, plens del seu Esperit Sant, siguem en Crist un sol cos i un sol esperit. Que ell faci de nosaltres una ofrena eterna, a fi que obtinguem l'herència amb els vostres escollits, en primer lloc amb la Verge Maria, Mare de Déu, amb Sant Josep, el seu espòs, amb els apòstols i els màrtirs, amb Santa Cecília i amb tots els sants, que sempre ens ajuden amb la seva intercessió. Us preguem, Senyor, que aquest sacrifici de reconciliació dugui a tot el món la pau i la salvació. Enfortiu en la fe i en la caritat la vostra Església, que encara peregrina a la terra, juntament amb el vostre servent, el Papa Francesc, amb el nostre bisbe, Joan Josep, i els seus bisbes auxiliars, i amb els altres bisbes, els preveres, amb aquest servent vostre que avui ha estat ordenat com a ministre de l'Església, amb els altres diaques i tot el poble que us heu redimit. Acolliu les súpliques d'aquesta família que heu admès a la vostra presència en el diumenge, dia en què Crist ha vençut la mort i ens ha fet participar de la seva vida immortal. Per la vostra pietat, Pare Clementíssim, reuniu els vostres fills dispersos pel món. Els nostres fidels difunts i tots els que han sortit d'aquest món en la vostra amistat, admeteu-nos al vostre regne. Allà esperem retrobar-nos amb ells i saciar-nos per sempre de la vostra glòria, per Crist Senyor nostre, pel qual vos concediu al món tots els temps. Per ell, amb ell i en ell, vos Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Amén. Perquè Jesucrist ha ressuscitat, nosaltres som fills de Déu i podem dir a Déu Pare. Així doncs, agraïts i amb confiança, tots plegats us hem dit. Allibereu-nos, Senyor, de tots els mals. Feu que hi hagi pau als nostres dies i per la vostra misericòrdia guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança.
la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Senyor nostre Jesucrist, que diguereu als apòstols, us deixo la pau, us dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vau demanar. Vos que viviu i regneu pels segles dels segles, la pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. Germans, doneu-vos fraternalment la pau. Anyell de Déu que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu que lleveu el pecat del món, doneu-nos la pau. Anyell de Déu que lleveu el pecat del món, doneu-nos la pau. Mireu Jesucrist, l'anyell de Déu que lleva el pecat del món. Feliços els convidats a la seva taula. Vindrà
Preguem. Concediu, Senyor, al vostre servent Ignasi, alimentat amb el menjar i la beguda celestial, que esdevingui ministre fidel de l'Evangeli dels sagraments i de la caritat, per a créixer la vostra Església i oferir la salvació als creients. Per Crist, Senyor nostre. Seré breu. Em sentiu bé, no? Seré breu 5 minutets, com els Omella, obispo Juan José, obispo Javier, escribió y me dijo que no podía venir. Y un recuerdo muy especial a dos obispos que nos siguen desde el cielo, el obispo Toni Badell, que nos dejaba el pasado 12 de febrero, y también el obispo Joan Carrera, que murió el 3 de octubre de 2008 y también ha tenido mucho que ver en mi vida y en los medios de comunicación. Aquí estoy, Señor, aquí em teniu, Déu meu. Resuenan hoy especialmente en mi corazón estas palabras del Salmo 39. El sacramento del orden es para mí un impulso a mi vocación de servicio. Diácono, como ya se ha dicho muchas veces, quiere decir servidor. Soy insignificante, limitado, y esto incluso se ha visto en la liturgia con algunos errores. No pasa nada, ¿verdad? Pecador también. Pero hoy estoy muy feliz porque he respondido a la llamada del Señor. Por eso hoy la palabra clave es gracias. Ante todo, gracias a Dios por la vida y por la fe recibida tras el bautismo. Y el Señor ha actuado constantemente en toda mi vida hasta ahora a través de muchísimas personas, empezando por mis padres, por nuestros padres, por mis hermanos, casi todos están aquí, mis compañeros y compañeras de colegio, mis compañeros de grupos de fe, del instituto, de la universidad, también mis compañeros de trabajo, mis amigos y amigas, en definitiva. Hago mías hoy las palabras del Señor recogidas en el capítulo 15 del Evangelio de San Juan. Vosotros sois mis amigos, todos y todas los que habéis compartido conmigo una parte mayor o menor del camino de mi vida, lo sois. Muchas gracias a todos. Mi vocación al diaconado nació y creció entre mi deseo de integrar la dimensión profesional de mi vida en la de la fe pastoral y espiritual. Oí hablar por primera vez del diaconado a finales del año 1980. Seguramente mis hermanos, Juan Luis, Blanca, Kelo, Maripaz, lo recordáis. Mamá me dijo, el cardenal Giovanni, decía ella, ha ordenado diácono a un hombre casado. Mira qué bonito. Y me explicó, ahora no lo voy a repetir, todo lo que era el diaconado. Casi como lo ha explicado el señor cardenal en la homilía. Un poco más breve, pero lo explicó. Y me impactó con 11 años. Luego mi vida siguió su curso, entre dudas, cambios, una incipiente vocación sacerdotal, que luego no fue tal, formar una familia en 2 etapas, estudios, primeros trabajos, y en 2011 decidí seguir adelante en el camino hacia el diaconado. Han estat 10 anys. El meu client no té pressa, deia Antoni Gaudí, quan començava a construir-se la Sagrada Família. La meva preparació per ser diaca ha estat llarga, certament, però mai en la vida, com en aquests anys, no havia vist tan clar en cada moment com el Senyor em demanava aprofitar els talents tan diversos que m'ha donat. Des de les meves limitacions i imperfeccions, certament. Ara ha arribat el moment. Gràcies a Déu, soc diaca. Com va dir-me el bisbe Josep Maria Guix, el dia de la meva confirmació, ara fa tot just 40 anys, el sagrament no és només un punt d'arribada, sinó sobretot un punt de partida. Crec que ho podem aplicar també al sagrament de l'orde. Molts sentiments i sensacions, molts records i moltes emocions tinc ara en el cap i en el cor. Aquestes només en són una petita mostra. Gracias a todos, a papá y a mamá, que hoy están de juerga en el cielo. Nos habéis dicho algunos de vosotros, están de fiesta en el cielo. Qué bonito. Gracias de corazón. Gracias, hermanos y hermanas, tíos,
sobrinos, primos y demás familia, aquí, en Burgos, donde muchos están rezando, y en otros muchos lugares. Gràcies, amics i amigues de Ràdio Estel i de Catalunya Cristiana, pel vostre afecte i d'amor d'aquests dies. Gràcies als companys de la Missa de Televisió Espanyola a Catalunya, especialment mossèn Carles Caguana, que és l'actual celebrant i que concelebra aquí amb nosaltres. També mossèn Manel Valls, el seu predecessor, i tots els que han passat per aquest servei que segueixo fent amb goig des de fa 16 anys. També gràcies als companys i companyes de COPE Catalunya, on realitzo 25 minuts setmanals de l'Espejo Diocesano, el Mirall. Moltes gràcies a nombrosos sacerdots i diaques que m'han ajudat en el camí vocacional i en la vida, especialment ara el padre Raúl Valverde, dels Sagrats Cors, el meu actual director espiritual, que no pot ser aquí per obligacions pastorals a Andalusia, i molts altres. I com a representants de tots, vull esmentar, sempre és injust això, però vull esmentar particularment mossèn Octavi Sánchez, mossèn Josep Serra, mossèn Jaume Aymar, mossèn Salvador Batalla, capellà de la diòcesi de Girona, molt estimat per mi, mossèn Joan Auladell, també de Girona, que ens va deixar tot just ara fa només uns dies, i també don José Luis Fernández, un sacerdot de Burgos, que ha tingut a veure amb la meva vida, així com els diaques, per exemple, Aureli Ortín, Josep Vidal i el difunt Pau Casaneuve, que estimava molt, al cel sigui. I a aquesta petita llista afegeixo molts laics i laiques religiosos i religioses, particularment molt estimats, la Rosa d'Orofeu, que va morir el 2004, i en Jaume Galobar, que ens va deixar ara fa poques setmanes. Sobretot, moltes gràcies, estimada família, la família més propera. Gràcies als meus fills, David, Cristina, Laia, Jaume i Andreu. Gràcies també, David i Cristina. Un record per la vostra mare, que m'ha dit que se n'alegrava molt, també. I també, Montse, sobretot a tu, moltes gràcies. Gràcies per tot. Esposa i fills, estigueu com estigueu, visqueu el que visqueu, tindreu al costat un servidor imperfecte, que sóc jo, pero tocat pel Señor. Lo más bonito de todo, ¿sabéis qué es? Que la comunicación de centenares de personas conmigo estos días ha sido cariñosísima. Y me han dicho que rezan centenares de personas por mí. O como dice a veces el Papa Francisco, me habéis enviado una onda si no sois creyentes. También ha habido muchos que me han enviado una onda si no son creyentes. También han rezado a su manera. Cuánto amor hay aquí, cuánto amor he recibido. Muchas gracias de corazón a todos y a todas. Demano al Senyor, per acabar, que m'ajudi a ser un bon diaca en la família, que és església domèstica, a la parròquia, aquí o allà on sigui, a la feina, al carrer, a tot arreu, i a no oblidar mai els pobres, com ens recorda també el Sant Pare. Amb la intercessió de Santa Cecília, titular d'aquesta església, des de la meva dimensió també diaconal de músic, comunicador i propagador de la fe, demano al Senyor i a Maria, la nostra Mare, teniu aquí la lletra, la part final del Roig de Santa Cecília, que ens faci ser una nota clara en la música de Déu, lletra de Marià Manent i música del també estimat Joan Úbeda, tots dos al cel siguin. Moltes gràcies a tots, de tot cor. Glòria al Senyor. Aquí davant. Ha donat gràcies, tantes gràcies, ¿verdad? Tota la vida és donar gràcies. Jo felicito la teva ordenació, la teva família, agraïm els cants també i sobretot us agraïm a tots vosaltres que heu mogut l'aire aquí dintre de l'església en el ventall. Movíeu l'aire i una mica donava l'esperança de que no fa tanta calor, veient com moveu l'aire. Moltes gràcies per aquest treball que heu fet. Que Déu us beneixi a tots. I ara rebem la benedicció del Senyor. El Senyor sigui amb vosaltres. Que Déu, que t'ha cridat a servir els homes en la seva església, et doni un gran zel envers tothom, principalment en bé dels afligits i dels pobres. Amén.
que ell que t'ha encomanat al ministeri de predicar l'Evangeli de Crist t'ajudi a viure d'acord amb la seva paraula, perquè siguis testimoni seu, sincer i fervent. Amén. I el qui t'ha constituït administrador dels seus misteris et faci imitador del seu fill Jesucrist i servidor de la unitat i de la pau del món. Amén. I a vosaltres aquí presents, que us beneixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. Germans, aneu-vos-en en pau, donem gràcies a Déu. Yeah.
Muchas gracias por todo. Ha salido todo muy bien.